Atenció, atenció, això és posició Proust. Important. Per a gent que tingueu problemes de babet, cocotxes, mollejas, papada, posició Proust, posició Proust, i t'estalvies una operació de 4.000 euros. Bé, bueno, si és que l'encerten, perquè vas ni així. Qui sóc jo? Bona pregunta. Jo sóc una inspectora de Buen Corazón, de la pel·lícula Marc Ferrer, i el cuerpo que no va veure i tal. Ai, Berti, Berti, per què no ens fas així uns capítols per al YouTube? YouTube, volíem TikTok, dic, ta tia, ara prendrà el TikTok. Bé, bueno, i per demostrar que la gent de policia som gent normal, si tu creus bé i si no també. A mi, com que em jubilo aviat, pel que me queda en el convento, bueno, doncs és igual. I aquí estic jo fent per aquest canal de vídeo, fantàstic, fabulós, aquestes intervencions. Aleshores, estic escrivint un article pel Massachusetts Crime Arts and Science Institute. Crime és crimen. I és sobre Proust, d'acord? És la segona part. Hi ha més homosexual en aquesta part. Sodoma i Gomorra, molta homosexualitat. Lesbianisme i homosexualitat masculina, la que vulgueu. A més, el monsieur de Charlus surt bastant a diversos toms, volums, totxos, i aquest té una voracitat pels nois increïble. Ho fa l'Alain Delon a la pel·lícula de Jeremy Irons. Quina idea se m'ha acudit a mi per explicar als americans? Mireu, una frase d'un escriptor paquet seria: t'estimo, vull estar sempre amb tu. No sé per què tanco els ulls avui tant. Va, és igual. Això és absolutament banal, mediocre. Què diria Proust? Una cosa que m'he inventat jo. No vull estar amb tu, prefereixo estimar-te. Foco, ese foco. Vale? Sí? Aleshores, això és un pensament brillant Proust. Ara, la forma Proust com es fa? Jo us explico i als americans els agradarà molt i ho entendran perfectament bé. Agafes aquesta frase. La talles en dos parts. Ja està tallada. Veus? Ese foco. Sí? Arreglat. Espero. Molt bé, tenim la primera part i la segona part. Què fa ell? Doncs aquí al mig... Aquí queda mona. Ai! Bueno, aquí al mig hi posa subordinades, nuances, parèntesis, ho mira des de tots els angles, amplificacions, i després amb una altra revisió de l'esborrany, més parèntesis, més subordinades, més notes, després amb una altra revisió, ui, això s'ha de primar, això s'ha de condensar, i tal, vale? Total, que tu llegeixes tot això i dius, quina idea més bona, eh? I aquí t'ho explica de manera comprensiva i exhaustiva tots els angles possibles de la primera part i de la segona, i la segona l'endarrereix al màxim possible. Això els americans m'ho entenen, estic encantada. Bueno, em quedo així, que m'agrado. Nenes, hi ha una part del Sodoma i Gomorra aquest, del monsieur Charlus, se'n va per allà on viu ell, veu que surt de la de Guermantes el Charlus i el sastre que va en sentit oposat. I el Charlus ja us diu, que guapa, oh. Bé, és igual. I el Charlus li diu, això només ho entendreu els del ram de l'aigua. Li anava a demanar foc, però ara veig que m'he deixat els cigars. Boníssim, boníssim. Vull dir que Proust, no podem dir més Proust, hem de dir Proust pintor, Proust pintor, Proust pintor, perquè la traducció que fa aquest noi és fantàstica. Mira, això m'ho ha regalat la que es va enrotllar amb el Jeremy Irons, que jo no us dic mentides. Bueno, qüestió, lesbianes i homosexuals, que guapa, lesbianes i homosexuals així, punta pala, i llavors em vaig, els pelitos que em van posar de punta, mi pelo, ja ho sabeu, el tipus de pelo que tinc jo, no fa falta aquí repetir-ho, perquè el sastre i el monsieur de Charlus van fer conjunció, rumba. I ell no ho va veure del tot, sempre li passa igual, eh? Per les finestres i tal, quan estan les lesbianes tampoc ho veu bé, en fi. Però ho sent, i se'n van posar els poals de punt, perquè s'assembla molt a lo del sexe i iogurt, allò que vaig dir, de que a la de dalt, bueno, uns crits, i semblava que la matessin, però jo sabia que s'ho estava passant bé. Però ell fa aquesta comparació Eros i Tànatos, no ho diu així, és tan grec, però és, bueno, és igual això, del dolor, del deler, tal, i diu, ai, però esclar, jo ho vaig dir d'una manera destralera i d'una manera Proust,
És brutal. No sempre es té l'edat per llegir Proust, eh, això. Ara, amb aquest capítol de sexe i iogurt, per favor, tu saps quantes cartes he tingut dient-me l'orgasme d'un porc dura 30 minuts? A mi què m'importa? Com si algú ara també escrivís cartes, però és igual. Sempre que parlo del tema aquest em surten la durada de la cosa. M'importa un pito. Escolteu, jo, moi, je le lis en català, perquè moi, je parle français, però amb aquesta flor la volia entendre bé. Ara, aquesta sí que la llegiré en francès. La Fred Vargas, ja ha sortit un de la Fred Vargas. I a mi m'agrada molt. Aquesta està com un llum, eh? Però absolut. Millor, però aquesta encara més. I llavors aquesta sí, surt a l'Adensberg, surt a l'Adensberg. Aquesta se l'odia o se li agrada. Bueno, ja. Bueno, és igual. ¿Cuánto llevamos? Oi, que nos vamos. Un petó, i ara us estic preparant una que diu, molt pràctica, eh? Molt útil, que diu, com aparentar tenir cultura sense realment tenir-ne? No em diguis que no estic guapa. Oh, besito.